Uah, tia, els teus cabells són una passada. Ai, gràcies, els teus també, Però com tu fas perquè aquest ris et quedi tan definit i natural? O sigui, vas a una perruqueria especial o alguna cosa? No, faig servir un remei natural. Ah, explica. Doncs mira, per començar, atenció, mig litre de ratafia i ho poses en un cubell, sí? Després un pot sencer de pebre vermell, pel color. Després, 2 cullerades d'all i oli. Ho deixes reposar i fiques una tovallola i t'emboliques tot el cap, tota la nit. Uah, tia, quina passada! Jo aquest truc no me'l sabia. Doncs sí. És que clar, jo faig servir el truc de sempre, saps? Quin és el de sempre? Doncs el de posar 2 ous, aigua de bitxí, formatge podrit, tot a bullir en una olla, ho deixes reposar, després ho poses al congelador, que quedi allò consistent, i després, pum, tens un cataplasma que va perfecte com a xampú, tia. Formatge podrit. Sí, tia, o sigui, clar, jo vaig a comprar expressament formatge cadí per deixar-lo a la nevera 3 mesos, Home, clar, allò de quedar podrit, és que sense allò no funciona. La clau és el formatge. Carai. Buah, i saps el que va però superbé per la pell, no? La bava de cargol natural. Jo tinc un terrari i me'ls refrego per la cara cada dia. Buah, no, tia, no. O sigui, el que està molt de moda ara és el tractament romanès. Jo aquest no el conec. Doncs és superfàcil, o sigui, només has d'agafar un pot de mel, esperma de 2 ratpenats i 3 nous verdes moscades collides la nit de Sant Joan. Ho poses a sol i serena, 27 dies, que fermenti i després t'ho poses per la cara. A veure, 3 nous verdes moscades collides la nit de Sant Joan, molt bé. Però si fem servir 3 o 4 ratpenats... No. Han de ser 2, exactament 2, si no, no funciona. Doncs jo ara et diré un consell. L'oli del cabell. Uah, tia, just necessitava una recepta d'oli, o sigui, explica. Oli de cotxe, el millor. És el que dona aquesta consistència. El pròxim cop que vagis al mecànic, li dius, sobretot, que te l'aparti i te'l doni en una ampolleta. Uah, tia, o sigui, super. Bueno, va. Et compartiré un truc infal·lible que, tia, no, en sèrio, no li he dit a ningú. Saps quan tens el cabell com destrossat? Sí, tia, és que a mi em passa sempre, mira. Per recuperar el cabell, caca de gos amb cendres humanes. No pot ser. Sí, tia, o sigui, per regenerar les cèl·lules, o sigui, és més, si tens a casa cendres de la teva nyanya, o sigui, efecte immediat, tia. Uah, tia, hauríem de fer un canal de YouTube d'aquests de remeis de bellesa i ens forraríem, t'ho juro. Buah, ja veus, tia. M'estàs prenent el pèl?